L'arribada de la pandèmia al començament va haver pues, bastant desconcert, no? Perquè és una malaltia nova, no? De la que no coneixíem res, i constantment hem hagut d'adaptar-nos a les novetats que anaven sortint referent a aquest virus. Havíem de donar resposta en els laboratoris a les PCRs que es demanaven, però no teníem al començament molts recursos perquè no hi havia reactius, els proveïdors encara no havien desenvolupat reactius específics per poder fer les determinacions. Els laboratoris, al igual que va passar la part assistencial, que tots els metges, neuròlegs o ginecòlegs van haver d'ajudar a cuidar els malalts de Covid, doncs en el laboratori també, com es va aturar totalment la resta d'activitat, totes les especialitats que formen part del laboratori, que són bioquímica, hematologia, van ajudar els microbiòlegs a poder donar sortida a tota aquesta activitat. Ens hem tingut que reorganitzar tot el sistema de laboratori. Això ha implicat que hem tingut que agafar molt personal tècnic que abans no teníem, hem tingut que agafar personal facultatiu que abans tampoc teníem, hem tingut que agafar molt instrumental que abans no teníem, hem intentat automatitzar moltes parts del procés que abans eren molt manuals perquè així no depenguéssim tant de les persones i que més que nada supervisen el procés, però que no que estiguin formant part activa del procés i així es puguin dirigir a altres processos que són totalment manuals i que no els podem automatitzar encara. La tecnologia en el temps de resposta de les PCRs ha sigut fonamental perquè les PCRs van començar en els seus orígens sent molt manuals, trigaven hores, inclús podrien estar més de 6-7 hores, i a poc a poc les empreses, els diferents proveïdors, han anat evolucionant i han anat desenvolupant maquinari cada vegada amb més alt rendiment per poder disposar d'aquestes PCRs en el menys temps possible. Els laboratoris grans ja tenien serveis de microbiologia independents, diguéssim, o que formaven part dels laboratoris, no? Amb un personal, una dotació d'equipaments. En canvi, aquests laboratoris territorials com el de Girona, el de Tarragona, no? El Joan 23 o l'Arnau de Vilanova de Lleida, són laboratoris més multidisciplinars en el que es fa de totes les tècniques sense potser tanta especialització com tenen els altres, no? Per aquest motiu, aquest tema de les PCRs per ells ha sigut un esforç immens per poder donar resposta, la mateixa resposta que estan donant en aquests hospitals grans, amb menys recursos. El laboratori ha hagut d'adaptar-se als canvis derivats en la pandèmia del Covid-19. Ha impactat en el laboratori des del punt de vista de l'activitat, molta més activitat i més complexa. Des de l'inici de la pandèmia s'han fet en aquest laboratori més de 7.000 PCRs. Al començament va ser molt, jo sempre he dit que va ser molt intens, vam patir molt, la veritat, molt, perquè no hi havia, o sigui, sobretot una cosa que sembla tan tonta, no? Com l'hisop a l'escobilló, no? És que no en teníem, o sigui, era realment molt preocupant. Bueno, jo estic al centre corporatiu, treballo molt aquest tema amb el departament de compres, doncs igual que hi havia pocs EPIs, hi havia pocs escobillons, els havien de racionar. Vam començar sobre el mes de febrer, més o menys, perquè ja vam tenir algun input de que Xina tancaria i vam començar a avançar programació, però tot i així va ser, bueno, una mica difícil de gestionar al final, no? Doncs bueno, jo personalment ho he viscut una mica angoixant, doncs perquè no trobàvem tot el material que necessitàvem, no? I bueno, ha sigut una mica difícil de gestionar, doncs per això, perquè havíem de contactar amb molts proveïdors de fora
I després, sobretot, jo que m'encarregava personalment de repartir als nostres hospitals, patia, doncs, perquè entenia que la gent que estava a primera línia necessitava el material per fer les proves i per estar protegits, i doncs, a vegades anàvem una mica justos de material. A partir del mes de juliol, quan ja vam començar també a preveure, va començar allò de Lleida, es va veure que començàvem a tenir brots, doncs ja de seguida ens vam avançar i vam implementar 11 equips Panthers, d'aquests que us he comentat, de Grífols, més 4 Panthers zoològic, que són aquests que tenen aquest rendiment i que poden fer fins 850-900 mostres cada una de les màquines. I a més d'aquestes, hem posat a 4 laboratoris de l'ICS, juntament amb Bellvitge, Vall d'Hebron, Germans Ties, i un laboratori que no és de l'ICS, que és el BCT. Encara els hem dotat de més maquinari, i amb això tindrem una capacitat d'increment, doncs, entre tots aquests centres de pooling es podran fer fins a 20.000 mostres diàries.